De les moltes coses que em toca fer de president, algunes són més divertides i altres no ho són tant. Aquesta fa especial il·lusió, sobretot perquè tinc molt a aprendre. De fet, aquí tindria ple de deures, suspendria, sempre suspenia jo això de l'activitat esportiva, i en canvi sempre he tingut la sensació d'estar en falta i de no complir. Les coses difícils no són les que costen, de les primeres, sinó que tinguin continuïtat, no? Aquesta són la desena edició dels Medijocs, el nou simposi que hem fet, a més de temes molt variats i sempre molt interessants, i a mi sempre m'ha fet especial il·lusió veure com projectes d'aquests han anat consolidant-se en el temps, no? L'aposta del Col·legi de Metges, dels metges, a favor de la medicina, de l'esport, per tant, del benestar i de la salut dels metges, de les persones, i que a més, a part de dedicar-hi una part més de participació esportiva, doncs en fem, hi ha una part que la fem més des del punt de vista científic, i aquest any el dediquem al dopatge, i en el simposi. A propòsit d'això, aprofito doncs per dir que la pròpia secció de metges de l'esport va fer precisament elaborar amb la Comissió d'Odontologia un document de posició sobre precisament el dopatge en l'àmbit de l'esport, que, bueno, que ha estat referent a l'àmbit de la medicina esportiva, però també en l'àmbit de l'esport en general, i aquesta és l'aposta que fem des del col·legi, amb tota modèstia, intentar comptar que sortosament tenim gent molt bona, de molta qualitat, que és capaç doncs, de fer això, no? D'ajudar a la reflexió, d'ajudar a analitzar els problemes i després de fer orientacions pels propis metges i per la població. El nostre compromís, per tant, és servir a la causa de donar una bona qualitat en l'acte mèdic, en la professió, i per tant defensar el sistema sanitari i finalment en els pacients, en els ciutadans. Avui aquest any, doncs, deia que dediquem el simposi aquest al dopatge i aprofitarem per fer també un lliurament dels premis als metges vencedors. A mi, jo voldria aprofitar aquesta circumstància per donar les gràcies a les persones que han fet possible no només l'edició dels Medijocs, sinó la jornada que avui estem, i fonamentalment a la doctora Bataller, que és membre de la Junta i és membre de la Junta de Govern, ha estat també presidenta fins no fa gaire de la secció de metges joves, de metges residents, i és també una de les ànimes dels Medijocs, la doctora Bellbé, que fa especialment il·lusió, Montse, perquè la Montse ens coneixem, bueno, no està bé que digui que des que estudiam, perquè jo soc més gran que tu i et faria un flac favor, però bueno, sobretot comprensió, em faria un flac favor per mi, però fa molts anys, molts anys que ens coneixem, i em fa molt especial il·lusió que estiguis avui novament aquí amb nosaltres, la doctora Puentes, el doctor Valius i el president de la secció, el doctor Til. I vull acabar explicant només una anècdota, perquè quan jo estudiava medicina, com que jo sóc fill de metge i de parents de metges, doncs, clar, era una anècdota, no?, que, ah, tu ets, ah, tu dius padrós, ah, perquè tu ets fill, o ets cosí, o ets germà, o ets cunyat, perquè jo sóc això, un fill, cunyat, germà, net de metge, i jo era com una cosa estranya. Després, quan vaig estudiar medicina, vaig trobar que ja no era tan estrany, sempre hi havia algú que tenia un parent, i al final, efectivament, vas trobant-te gent que tothom té un parent o un amic metge, i això ja no ha passat sent una anècdota, sinó és la realitat, no? I ara el que passa és que vens aquí una jornada com aquesta i ens passa al revés, que ara dius qui és, qui té un parent que sigui esportista o que sigui un esportista d'elit, i el doctor Carbonell, en aquesta casa, perquè Ona, ara ho dic ara en públic, tu aquí no ets l'Ona Carbonell, tu aquí ets la filla del doctor Carbonell, que havia estat, a part de que està aquí amb nosaltres, doncs això, té això, ell pot dir això, que no és que tingui un parent metge, és que ell té una parenta, una filla que és olímpica, i a mi em fa especialment il·lusió, Ona, que estiguis aquí amb nosaltres, igualment a la Núria, que sou dues persones que heu exemplificat, sou campiones del món, cada una amb la vostra especialitat, ens fa especial il·lusió que estigueu i que ens acompanyeu i que feu això, no? I en el cas de l'Ona, això, doncs, que és la filla del doctor Carbonell, ara no podem dir-ho, que tens algun parent metge, no, doncs jo el que tinc és una parenta, que és la meva filla, que és campiona del món. Gràcies i bona taula rodona.
Comenceu. Gràcies.